El bon temps va acompanyar la celebració dels 40 anys de la Fira de la Mel de Crespià. La d'aquest cap de setmana era la 40a edició des que es va recuperar l'esdeveniment l'any 1980. Des de dissabte al matí fins diumenge a la tarda, Crespià va acollir una desena d'activitats pensades per tots els gustos i edats. Entre els atractius de la fira hi havia el mercat d'artesania, amb una setantena de parades, la majoria d'alimentació artesana. Els visitants van poder comprar, entre d'altres productes, mel i nous de Crespià. Segons ha explicat l'alcalde de Crespià, Francesc Xavier Quer, l'agenda d'activitats està pensada perquè tothom pugui trobar el seu espai d'interès durant el cap de setmana. I en principi doncs, el programa és l'habitual de cada any, amb sardanes, temes culturals, exposició de fotos de Moré i Nati, i actes pels petits, pels més grans. Bueno, intentem diversificar una mica, que el temps ens acompanyi i que la gent pugui venir aquí a comprar-nos mel nous, també del país i del municipi, i esperem doncs, que tothom que vingui doncs, gaudeixi en principi del dia tan esplèndid que fa. La fira va començar amb una actuació de l'Esbart Dansaire de Fontcoberta dissabte cap al migdia. Entre la resta d'activitats destaquen tastets de mel, una xerrada sobre la vespa asiàtica o una actuació de la colla castellera de Figueres. A la capella de Santa Eulàlia es va poder veure l'exposició del fotoperiodista Emilio Morenati, que també va oferir una xerrada el diumenge.